El proper 1 d'octubre vindré a votar a Catalunya. Així de clar i així de contundent. Avui no us vinc a explicar res dels Estats Units, de San Francisco o de Walnut Creek, el poble on visc. Avui, aquest vídeo, us vull explicar breument els motius que m'han portat a decidir venir a Catalunya a votar l'1 d'octubre i el meu vot. Mireu, la distància que separa Walnut Creek de la Garriga és de 9.600 quilòmetres, o el que és el mateix 5.400 milles. Són 12 hores de vol directe, 15-16 si sumem el desplaçar-se fins a l'aeroport d'Auckland i de l'aeroport de Barcelona fins a la Garriga. Motius me'n sobren. Primer de tot, vaig estar dubtant en si fer-lo del registre dels catalans a l'exterior, però la veritat és que al final he decidit agafar una de les meves 2 setmanes de vacances a l'any, perquè aquí als Estats Units no en tenim 4, en tenim 2, i desplaçar-me fins a casa meva per poder votar. Primer de tot, perquè serà un dia històric per la nostra república i jo vull estar acompanyat de la meva família, dels meus. En segon lloc, perquè no en tinc cap dubte que l'1 d'octubre votarem. Cap ni un. Per què votarem? Doncs, primer de tot, perquè volem. I com que volem votar, no en tinc cap dubte que ho farem. En segon lloc, perquè hi tenim dret. Perquè som una nació i perquè, com diu la Carta de les Nacions Unides, que recull tots els drets humans, Catalunya és un poble i, per tant, tots els pobles tenen dret a la seva autodeterminació. Però és que, a més, us vull avançar que vindré a votar que sí. Per si algú encara tenia algun dubte, o per si algú que està veient això no em coneix. Votaré que sí per moltíssims motius i que cadascú agafi els que cregui que li són més convenients. Primer de tot, perquè els 16.000 milions d'euros anuals que van cap a Madrid i no tornen es quedin a casa nostra. La solidaritat territorial està molt bé i segurament és molt necessària. El que passa és que el que està passant a l'estat espanyol ja és una presa de pèl. Segon, per respecte a les nostres institucions, i ho hem vist molt aquests dies. És una falta de respecte molt greu el que ha fet el Periódico o el que estan fent els diaris espanyols, tractant els Mossos d'Esquadra com els estan tractant a les nostres institucions. Per respecte a les nostres institucions, també vull venir a votar el dia 1 d'octubre. M'han convençut, què coi? En tercer lloc, crec que és molt important que tinguem veu pròpia al món. Crec que és molt important que Catalunya pugui parlar de tu a tu amb la resta d'estats de la Unió Europea i amb la resta d'estats del món, perquè ens puguem representar nosaltres mateixos. En quart lloc, per la defensa dels nostres interessos arreu del món. Això és un paper que ja han començat a fer les ambaixades catalanes i que és fonamental. És fonamental que el govern de Catalunya tingui delegacions per tot el món perquè són molt importants pels nostres interessos econòmics. També per protegir la nostra llengua. La nostra llengua, amb una república catalana, podrà estar 100% garantida i 100% protegida. És una llengua a la que li cal protecció. Per aquest motiu també, el de la llengua, vaig decidir fer aquest canal en català, perquè el nostre idioma en YouTube no és molt fort i per això també des d'aquí us demano que feu follow i compartiu el canal. Per acabar també amb el boicot que pateixen l'aeroport del Prat i el port de Barcelona. Boicots continus que fan que no es puguin expandir i no puguin ser tot lo grans que podrien ser si tinguéssim els recursos d'una república catalana. També podríem fer el corredor mediterrani, ja no hi hauria dubte, ja no hi hauria ningú que ens boicotegés els nostres projectes que ens són vitals per a la nostra economia. Urgeix que a partir de l'1 d'octubre, quan el sí guanyi, que no en tinc cap dubte, urgeix la taula de negociació i la separació de l'estat espanyol. Un altre motiu és que Espanya no té cap alternativa per a Catalunya. No ens l'han ofert. L'únic que han ofert són atacs, insults, menyspreu, desqualificacions, de tot. Menys una alternativa. No existeix. No la tenen. Més seguretat. Per desgràcia, en l'últim mes hem patit un atemptat terrorista i hem vist les mancances que hem tingut de seguretat per irresponsabilitat del govern espanyol i irresponsabilitat per motius polítics, que és pitjor. Hem vist com han boicotejat els Mossos d'Esquadra, no els han deixat estar a les reunions de la Interpol, han ocultat informació, no han deixat reunir la Junta de Seguretat de Catalunya i, a més, no han deixat convocar 500 noves places de Mossos d'Esquadra que en són vitals. Tot això quedaria arreglat amb una república catalana en la que no trobaríem ningú boicotejant-nos la nostra seguretat. Podríem reunir la Junta de Seguretat quan creguéssim que és convenient, fa anys que ho estem demanant,
podríem convocar tantes places de Mossos d'Esquadra com calgui. I més important encara, estaríem en els òrgans internacionals de seguretat. A més, no tindríem rei. Nosaltres decidiríem el nostre cap d'estat. Ningú ens representaria si no volem, perquè ho hauríem votat per les urnes, i això crec que és vital. Perquè tractant-nos de tu a tu i d'igual a igual amb Espanya, crec que en un futur, en uns anys, podrem enfortir les relacions i segurament podrem ser molt bons veïns. Perquè això ara no funciona, perquè aquest matrimoni no funciona, perquè no estem a gust vivint junts, però segurament si vivim separats podrem ser més amics i ens podrem portar millor. Em van venint motius al cap, tinc més motius, són el Tribunal Constitucional, un tribunal que retalla continuadament les nostres lleis. Per exemple, la llei de la igualtat entre home i dona, una llei així, per favor, no us penséssiu que només ens estan trencant les lleis que van a favor del procés d'independència a Catalunya, és que també ens estan trencant lleis. És que ara ja tot el que ve de Catalunya és dolent i tot el que ve de Catalunya ho han de trencar. Ens han impedit aplicar la llei de la igualtat entre home i dona. És una cosa que quan explico aquí als Estats Units no ho entenen. No entenen com un estat pot estar en contra de que el govern de Catalunya apliqui aquesta llei, si aquesta llei hauria d'estar aplicada a nivell del govern de l'estat espanyol, per l'amor de Déu. La llei de la pobresa energètica, una altra llei que no es pot entendre, també ens la van prohibir, també la podríem aplicar en una república catalana. La llei de consultes populars, no es tracta només de decidir si Catalunya ha de ser una república o no, es tracta de petites consultes que es poden fer a nivell municipal, que recollia aquesta llei. Tampoc ens ho deixen fer. La llei de prohibició del fracking, que està afectant molt aquí en aquest país. A casa nostra no ens deixen aplicar una llei per prohibir el fracking. La llei dels impostos als bancs, ens la van prohibir, no ens deixen ficar impostos als bancs. La llei del síndic de greuges, són moltes lleis, moltes d'elles no tenen res a veure, absolutament res a veure amb el procés d'independència a Catalunya. Ara ja és anar en contra de Catalunya en tot el que faci falta, així que per dignitat, per autogovern, per sobirania, per poder ser nosaltres mateixos, per poder nosaltres mateixos explicar a la resta del món qui som, què volem, per tot això crec que és vital que el proper 1 d'octubre anem a votar. I el que us demano als que viviu a Catalunya i esteu mirant aquest vídeo i no em coneixeu, perquè sé que els que em coneixen sé que aniran a votar, si algú encara té dubtes d'anar a votar, sisplau, si tots els catalans que estem a l'exterior som capaços de destinar hores i dies en omplir formularis per poder votar l'1 d'octubre, si alguns fins i tot farem hores i hores i hores i quilòmetres i quilòmetres i quilòmetres per anar a votar a casa nostra, sisplau, per vosaltres que és 1 minut, 2, mitja hora, 1 hora, posa-li 2 hores com a molt, si és que esteu molt lluny, per vosaltres que us suposa aquest petit esforç, no és res. Així que, sisplau, el proper 1 d'octubre, per dignitat, per poder tenir més autocontrol, autogovern, sobirania, aneu a votar. Perquè després de totes aquestes portades de diaris, perquè després de tots aquests boicots, de tots aquests insults i de tots aquests menyspreus que ens ha estat fotent l'estat espanyol, em ve al cap allò de hi haurà un dia que no podrem més i aquell dia ho podrem tot. Així que l'1 d'octubre, no en tinc cap dubte, ho podrem tot, votarem que sí, omplirem les urnes de 6 i sortirem al carrer i celebrarem que per fi, després de tantíssims anys, tenim una república catalana, però el més important, tenim una república, tenim un estat que abraça els seus ciutadans de forma fraternal. Així que salut, i des d'aquí, des dels Estats Units, república, i ens veiem el dia 1 d'octubre a la nit, celebrant la victòria pels carrers de Barcelona. Acabaré tipus Polònia, això sí, visca Catalunya, però la Garriga més. Ah, i Banyoles, Aquest canal és de 2, l'Arnau és de Banyoles, llavors visca Catalunya, però Banyoles, i sobretot la Garriga més.